Aquest era l'aspecte de la Rambla Nova de Tarragona i els seus voltants. Segons l'Associació de Comerciants Viater, un 80% del petit comerç ha optat per obrir les seves portes durant el festiu del 8 de desembre. També les grans franquícies han aixecat la persiana. Aquesta és una jornada que tradicionalment marca l'inici dels dies centrals de les compres de Nadal. Els comerços es mostren esperançats i creuen que serà una bona campanya. Es reivindiquen com un motor econòmic de la ciutat. La gent no pot viatjar. Jo crec que pot ser un bon Nadal. Nosaltres tenim esperances de que sigui un bon Nadal i les ventes estiguin bé. És complicat perquè la competència de l'online i de les grans superfícies és molt forta, però hem de protegir el comerç local i comprar al centre perquè si no es quedarà despoblat. Un dels aspectes que ha afavorit el comerç local és aquest. Centres comercials tancats, una imatge inèdita. Les actuals restriccions per frenar la pandèmia de la fase 1 no permeten obrir aquests establiments. Només ho poden fer aquelles botigues d'alimentació, òptica o serveis de telefonia. Això va deixar una estampa gairebé desèrtica, sense gent als carrers del voltant ni cues de cotxes per poder accedir als pàrquings d'aquests establiments que en unes circumstàncies normals es trobarien plens a vessar. Una imatge completament oposada a la de les grans superfícies. Aquests espais sí que poden obrir en aquesta fase de la desescalada. Només tenen la limitació del 30% de l'aforament, igual que la resta del comerç. Una normativa que sorprèn, però que és aprofitada per molta gent.